tothom. Anem a veure com podem moure activitats o elements d'un curs de Moodle a un altre. Això ens facilita molt perquè així ens estalviem copiar. Hi ha algunes coses que podem fer còpia i enganxa, però hi ha coses que no són tan fàcils de fer en còpia i enganxa. Com per exemple les rúbriques, que hauríem d'anar una a una d'una activitat o recuperar-les. I així és molt més senzill. Bé, aquí estic amb el curs del Competic 3 de C5, que és un curs breu, trimestral, i ara anem a suposar que jo vull endur-me unes quantes parts d'aquest element. Per exemple, mira, de la part general em podria endur, perquè n'he creat un de nou, i podria endur la presentació, la guia d'estudis, també em puc endur la part d'aquest de lliurament, aquesta part de suport a la plataforma, i jo què sé, i del bloc 3, per exemple, a veure, la rúbrica d'avaluació. Vale? Perquè la rúbrica d'avaluació, doncs aquí tinc tota la meva rúbrica posada, la meva rúbrica posada, que està aquí. Vale? Llavors aquí ja he fet tot un seguit de disquisicions i m'interessa portar-lo, vale? I no haver d'estar revisant un a un. Vale? Per tant, del blanc general i del bloc 3 me'n vull endur uns elements. Com ho fem? Primer de tot, és important que tinguem activat el mode edició, que està aquí dalt a la dreta, d'acord? L'activo, sí? Llavors m'apareixen aquests 3 puntets, aquests 3 puntets des del general, i faig editar la secció. Aquí editar la secció, me'n vaig al més, i aquí hi ha la part de reutilització del curs, l'última. D'acord? Estic al més, reutilització del curs. Vale? Per tant, què vaig a fer? Vaig a fer una còpia de seguretat. Primer de tot, d'aquí, això són termes generals. Si em vull endur els usuaris amb les seves dades, etc, perquè m'interessa, doncs ho marco. Però si no, no. Aquesta l'hauríem de desmarcar. D'acord? Perquè em vull endur uns temes que hi ha aquí a un altre curs, no són en els mateixos usuaris. Per tant, si m'enduc els usuaris, importaria tots els usuaris a l'altre curs. Per tant, això no. L'altra de coses, inclou activitats, fitxers, filtres, tot això sí que hauríem d'incloure-ho, esdeveniments perquè s'ho tinc programat, això vaig decidint el que o no. Però bàsicament seria decidir si ens volem endur o no els usuaris, si hi ha grups o no, si els volem posar o treure. Per exemple, jo tinc un mateix curs, hi ha 2 grups, el grup de matí i el grup de tarda. Així, dintre del mateix curs tinc 2 grups. En aquest cas, com que no hi ha grups i on vull anar, no n'hi ha tampoc, doncs ho desmarco. Vale? Però serien aquestes dues coses, els usuaris i els grups. Bé, faríem següent. Aquí li hem de dir és el que vull copiar. Per exemple, el general, si desactivo els perdo tots. Si no, haig d'anar un a un. Per exemple, jo he dit que el general em volia endur, doncs vaig desactivant, A veure, havia dit que em volia endur, jo què sé, la presentació perquè és comuna, la guia didàctica no, la temporització tampoc, vale? Volia endur-me també, doncs, vídeo de suport de la plataforma de pagament, per tant, tota la resta no. És a dir, per tant, això ho vaig buidant tot, vale? I em quedo només amb, mira, el formulari de versió del curs, com que l'aprofitaré per un altre any, aquest fora, aquest fora, aquest fora, vale? El vídeo de suport, d'acord? Aquesta etiqueta fora. Llavors, fixeu-vos, m'he quedat la presentació, el formulari de valoració del curs i el vídeo de suport. Vale? Del bloc 1, si no vull res, doncs fora, tot el bloc 1 desactivat. Del bloc 2, no vull res, doncs fora. Del bloc 3 havia dit que em volia endur la rúbrica d'avaluació del bloc, que m'interessava. Per tant, aquí sí que he d'anar un a un, desactivant-los. Vale, ja està. Bloc 4 fora, bloc 5 fora, bloc 6 fora, i ja està, ja no hi ha més blocs, vale? El següent, i ara ja em diu, mira, que sàpigues que ho tens així. Tens activat tot això, vale? Aquí veieu que els usuaris els surt desactivat, i diu, i a més, del general, t'endús aquest i aquest, del bloc 1 no t'endús res, fa un repàs de tot el que hem marcat, vale? Veiem que està, veus, aquest és el bloc 3, no? Que em volia endur la rúbrica, perfecte. Ja està.
me'ls va dient tots. Vale? Ho revisem, si estem d'acord, doncs endavant, fem la còpia. A està fent la còpia. Vale? La còpia de seguretat secreta en èxit, continua. I ara ell, per si un cas, ja ens ha anat directament a l'apartat de restaure. Veieu? Ha sortit l'apartat restaure. I aquí ens diu, doncs una miqueta, vull fer, importar un fitxer que tingui des de fora, perquè aquesta que jo he fet, la vaig a buscar, mira, avui estem a 4 d'agost, a les 10:22, 10:22 és aquesta. Veus? És de Competic 3, del C5, 25-26, que és el curs on estàvem. Vale? I jo des d'aquí podia fer baixa, i per tant me la podria endur, descarregar un fitxer i carregar-lo a un altre lloc, a un altre ordinador, el que considerés oportú, o desar-ho a casa, o podria fer restaurar. En aquest cas el que vull fer és restaurar això. Vale? Quan dic restaura, ell et diu, mira, tot això és el que hi ha aquí dintre, vale? Ara ja en surt només el que hi han fitxat, que de la part de la secció 0, vale? Que és la general, és la 0, doncs havíem agafat aquests 3 elements, i de la secció bloc 3, que era el tema 3, havíem agafat la rúbrica del bloc 3. Vale? Li dic que continuï. I aquí ve la part important. Aquí em diu a on ho vols fer. Ho vull fer com un curs nou? Doncs aquí escriuria el nom del curs i amb quin apartat està. Això són els apartats que tenim al nostre cub i faria continuar. Vull restaurar sobre aquest mateix curs? Doncs ho podria fer sobre aquest mateix curs. Vull restaurar sobre un curs existent? Doncs això seria. Jo el que vull fer és aquestes activitats portar-les a un altre curs que ja existeix, ¿vale? Perquè m'interessa portar-ho allà. D'acord? Doncs agafo aquest, ¿vale? Combino la còpia de seguretat amb el curs existent. És molt important que tingueu aquesta, és la que està agafada per definició. ¿Vale? Per què? Perquè això no esborra el que ja tens al curs, sinó senzillament afegeixes. Si marques aquesta, el que faràs és carregar-te tot el curs i afegir i substituir-lo per lo que has fet. Per tant, l'opció per defecte ja és la bona. Combina, mai agafeu la d'esborra. ¿Vale? Llavors aquí vaig a cercar el curs que jo vull. Aquí hi ha uns quants, que podria veure si el trobo ràpidament. Mira, és aquest curs prova. És el que tinc per fer proves. Però si no, el buscaríem per aquí. ¿Vale? Buscaríem el que fos, no sé, anglès 3, anglès 4. ¿Vale? I tiraríem endavant. ¿Vale? Continua. Vale. Perdó, que no l'havia seleccionat. Restaurar com a curs nou. No l'havia seleccionat. On està el curs prova? Aquí. Ara, no l'havia marcat, perdoneu. Aquí, curs prova. Si us costa trobar, després us ensenyo com fer-ho directament des del curs on ho vols importar. Vale? Vale, faríem continua. Ens diu tot el que passarà. Clic següent. Ens diu on anirà a parar. Això s'afegirà a la secció 0 i això s'afegirà a la secció 3. I següent. Iniciar restauració. Continua. Ja ho tinc fet. M'ha portat el curs prova, vale? Que era un curs que bàsicament no hi havia res. Vale? Llavors fixeu-vos. El 0. El 0 m'ha afegit les coses que jo tenia. Presentació del curs que havia importat. Aquests 3 elements. Veieu aquests altres 3 elements que havia posat? Són els que m'ha afegit ara. D'acord? La presentació 24, els recursos per treballar a l'aula i ja està. El formulari. Vale? Aquí tenim recursos per posar, vale? Que són els que jo tinc sistemàtic, com treballar amb l'aula virtual, i ja m'ho he importat tot. Vale? I després, el bloc a la secció 3, 1, 2, 3, vale? Ja ha canviat el nom, que es diu bloc 3. M'ha afegit tots els símbols que hi havia al bloc 3 i m'ha posat la rúbrica del bloc 3. Vale? Que des d'aquí podria anar a qualificació avançada. I aquí ens sortirà la rúbrica que tenia. D'acord? Si quan esteu buscant en el pas aquell de restaura que et deia sobre un curs i l'estàs buscant i no el trobes, l'altra opció és sortir d'allà, allò ho mantens, i tu directament te'n vas al curs que vols. Per exemple, venim aquí al curs prova, vale? Faria els 3 puntets, editar la secció, més, reutilització del curs, i agafaríem l'opció de restaura. Vale?
Llavors aquí hi ha les còpies de seguretat que jo tinc, aquesta que acabo de fer ara, fixeu-vos del 4 d'agost a les 10:22, li diria restaura, i en aquest em diu quins són els detalls, i aquí en lloc de dir sobre un curs nou, li dirien directament sobre aquest curs. Llavors, així no hi ha possible error. Estic al curs prova, vull que ho matxaqui sobre aquest curs i no vull que agafi l'opció esborra el que hi ha. D'acord? Doncs vinga, ja ho tenim.